Esta ruta se trata d'un recorregut per al terme municipal en què els visitants coneixeran les fonts, aqüífers i altres elements que formen part del recorregut natural del líquid element en este municipi de la Valldigna, com ús que els habitants d'aquesta localitat han donat a lo llarg dels segles. Això és el naixement del riu Baca, encima de la Valldigna. Este llac agafa l'aigua de la muntanya avall, de la muntanya, la treu l'aigua així, es divideix en parts, el riu Baca i el lavadero, que és on llevava instal·lament la gent la roba, Així hi ha peixos. L'aigua per ahí es divideix i va al lavadero, Això es diu la plaça Gran, Això es diu Font Gran. I està la Font Gran i la Font Menor, que la Font Menor està més dispaga al poble. Veieu, per així baix és el llac. Així és l'aigua de la muntanya i després ja va per així fins al riu. Veieu els peixos. Està tot ple de peixos grans que tiren la gent. A veure el riu. Gran. Lavadero, mira com era el lavadero antes. Anem ahí que està la... Ara brota algo d'aigua. Veieu? Això és el riu Baca allà. De la font, naix la Font Gran. Algo d'aigua tira, per lo menys. Ara anem a veure l'assut del Corc de l'Ast. Aquesta aigua és del Font Gran, és d'allí, de la muntanya, Aquí està el lavadero, això és el cimat. Llavors de la Font Gran, la construcció del llavor de la Font Gran a mitjans del segle XX va suposar un pas important per la millora de les condicions de la vida del poble de Simat. El llavor està format per dos trams, el primer de 20 metres i el segon de 33 metres de longitud. El primer tram va estar cobert des de l'any 1951 a l'any 1958. Com s'observa en la fotografia, avui podem veure el segon tram, descobert la rehabilitat de l'any 2003. El llavor es feia bugada diària i calia tindre la cura sobre que la roba és malalts que es rentarà al final del llavador per tal d'evitar contagis. També es feien altres activitats com la remulla de la xufa i el tramús, la neteja del peix o la matança d'animals per carnissers en la zona de la baixada del carrer Barranquet. Així, de forma natural, el llavador es va convertir en un important lloc de trobada en el contacte entre tots els veïns i veïnes de la població de Simat. Veieu? Veieu? Veieu, anem a veure l'assut del Corc de l'Ast, Anem a veure el parc que hi ha allí. Estem així en el parc. Així està la fontarda, així estan els clots que hem vist, Que els es prenen d'aigua. Nosaltres el recorregut estem així encimat, anem a veure l'assut del Corc de l'Ast, Veieu el riu Baca. Anem ara a veure l'assut del Corc de l'Ast, que és una presa. L'assut, això. Este riu l'ha netejat ara tot, i antes estava així. El riu Baca. Ahí està l'assut. Estem així en l'assut del Corc de l'Ast, L'assut és un mur de contenció que para o desvia l'aigua d'un riu per aprofitar-la en l'agricultura o la indústria. Un gorg és un clot profund del llit del riu perquè l'aigua s'entolla i fa força en el seu curs. Està fet amb unes lloses col·locades a contracorrent per evitar el soscavament que podria provocar l'aigua de coronar l'assut i caure a l'altra banda. El gorg es va construir en l'any 1500. Les seves funcions són agrícoles, com la mostra és elevar el nivell freàtic per a l'ús del monestir construït per camperols. També per a sénies i per a desviar a una part del cabal del rec va
ser manat per la senyoria del monestir i construït pels camperols. A la part baixa del gorg hi ha unes bases per posar la remulla i les parts perquè s'aplaneria per treballar-lo. Sí, agafen l'aigua no sé qui és. La vaca que deixa de donar dieta, deixa el de... Ahí está todo de gritos, eso es un parque.